Benvinguts al Museu d'Art Sacre de Mallorca. Avui ens trobam aquí a l'Espai Església per explicar-vos una de les peces més importants que s'exposen en aquest espai, que és un dels 12 tapissos de la Catedral de Mallorca. Des de la reobertura, l'any passat, d'aquest museu, se va decidir exposar un d'aquests tapissos que formen part d'un conjunt de 12 que pertanyen a la Catedral de Mallorca i que estan datats en el segon terç del segle XVI i que foren teixits probablement a tallers de Brussel·les. Aquest conjunt de tapissos van ser adquirits a Roma per un dels canonges de la Seu, Jeroni Guerau, en una de les seves estades en aquesta ciutat italiana, ja a la segona meitat del segle XVI. Formen part d'un conjunt de 12, dels quals 11 són de temàtica religiosa, i una és de temàtica profana. I aquest conjunt de tapissos varen ser donats per aquest canonge, un canonge amb un perfil molt humanista, a la Seu de Mallorca després de la seva mort ja a principis del segle XVII. Els 11 tapissos que representen temàtica religiosa, en concret presenten imatges o escenes relatives a l'Antic Testament i que corresponen a 3 sèries o històries. Una sèrie seria la de Nabucodonosor, una altra sèrie seria la de la història de Tobies i una altra sèrie seria la història de Jacob. Fins no fa molt, aquest conjunt de tapissos estaven exposats a la Seu de Mallorca a diferents ubicacions, a l'interior del Portal Major, a la Casa de l'Almoina, a la Capella del Corpus Christi i a la Capella Real. A més d'un d'aquests tapissos és de la temàtica profana que s'ubicava a la residència de Sant Pere i Sant Bernat, i aquests tapissos varen ser despenjats d'aquestes ubicacions per dur-los a restaurar al taller de Pepa Garrido a Madrid. Aquests tapissos varen ser restaurats a finals del segle XIX per la Real Fàbrica de Tapissos de Madrid. En el seu moment se varen fer unes intervencions que, amb els criteris de l'època, evidentment consideram avui en dia aquests criteris ja obsolets, però val a dir que varen permetre mantenir els tapissos com a mínim fins avui en dia. A partir de l'any 2017 se comença tot el projecte de restauració de tota la col·lecció de tapissos de la Seu. Se tria un taller de Madrid especialitzat en restauració de teixits. El taller és a càrrec de la restauradora Pepa Garrido. D'aquestes reintegracions s'han suprimit aquelles que podien perjudicar els originals i s'han deixat aquelles que estaven en bon estat. A mostra d'això tenim, per exemple, aquí darrere, veureu com el tapís se presenta completament folrat amb una tela de lli totalment natural que el que fa és donar-li una nova estructura. Per aquí podeu veure el que és el tapís per la seva part posterior, per revers, però damunt se li posa aquesta tela, aquest teixit, cosit molt sutilment, perquè d'aquesta manera se li dona una nova estructura i una protecció. Aquest sistema de tela oberta és per no crear-li unes tensions innecessàries a l'original. Bé, i aquí podeu veure el que és la ressenya o l'etiqueta que correspon en el taller que l'ha restaurat, en les dades de la restauració, i, curiosament, el restaurador el que fa és deixar un espai per reservar aquelles parts del tapís que s'han retirat, que són les reintegracions del segle XIX, és a dir, aquest fragment que veiem aquí no és original, evidentment, no s'ha retallat original, sinó que és un afegit que se va incorporar en el tapís a finals del XIX, arrel d'aquella restauració de la Real Fàbrica, i que per no tirar-ho se col·loca a dins aquesta funda i se preserva aquella part més representativa. En aquest cas, la Real Fàbrica va voler imitar la firma del taller original del tapís i aquí la tenim a mostra, és a dir, dins aquest espai preservada.
Avui dia, tenir l'oportunitat de poder observar i visitar aquests tapissos aquí al Museu d'Art Sacre de Mallorca, perquè la idea és que vagin rotant aquests 12 tapissos de forma temporal, de forma periòdica, aquí al museu. De fet, varen començar amb el primer tapís, que se va posar per la inauguració del museu fins en el mes de novembre, i ara tenim el segon tapís aquí exposat, que en el mes de febrer ja farem el pròxim canvi. El tapís que tenim exposat actualment és el segon que s'ha col·locat aquí al museu i representa en concret la partida de Jacob i la visió de l'escala i per tant és un dels tapissos que formen part de la sèrie de la història de Jacob. En aquest tapís podem veure dues escenes, una principal i una secundària. L'escena principal representa el moment en què Jacob surt, se'n va de Bersabé per anar a visitar el seu oncle, Laban, i la segona escena, que la tenim ja en segon terme, representa el moment en què ell, en un somni, quan fa aquest de camí cap a la casa del seu oncle, té un somni en el qual veu una escala molt gran en la qual pugen i davallen àngels i que aquesta escala va des de la terra en el cel. Bé, i com vos convidem a que vengueu tots i totes a visitar aquesta meravellosa obra, que podeu veure ara en tot el seu esplendor després de la restauració, i que, com sabeu, aniran passant una a una de forma temporal i podeu veure i gaudir d'aquest conjunt meravellós de 12 tapissos que pertanyen a la Seu de Mallorca i que tenim exposats aquí al Museu d'Art Sacre. Vos esperam.